Vull entrenar i jugar partits perquè les instal·lacions són segures i el club cuida de nosaltres. Vull entrenar i jugar partits perquè ens ajuda a tenir millor salut i il·lusió esportiva. Vull entrenar i jugar partits perquè volem estar al camp de futbol i no quedar-nos a casa o estar al carrer. Vull entrenar i jugar partits perquè no volem substituir l'esport per festes particulars. Vull entrenar i jugar partits perquè a Espanya estem jugant amb certa regularitat i a Catalunya no. Vull entrenar i jugar partits. Per què vaig a l'escola, vaig a l'aula, vaig a l'autocar i no puc fer esport a un camp de futbol? Vull entrenar i jugar partits perquè ja fa un any que no ens posem la samarreta